Vinga. Avui us volem parlar d'un llibre que es diu Principi d'incertesa. L'ha escrit en Martí Sales i l'ha publicat La gent de males herbes. I l'hem triat, o l'he triat jo i el portador Josep, primer de tot pel llenguatge. Per un llenguatge que em podien dir natural. Sí, és com, correcte, però al mateix temps és d'una naturalitat, d'una actualitat que el fa el llegidor. Llavors, aquest llibre, en Martí ve a dir que explica la seva vida l'any 2008. Llavors podíem intentar dilucidar si és una novel·la, si és un dietari, però al final... No, un dietari tampoc. No, perquè no posa cap dia. És un recull de... Llavors... d'escrits. De... Amb els deien que això era... Això és, jo crec que és poesia. Pel ritme, per la llengua, sobretot per aquesta llengua tan potent, no? Llavors és el gust de sentir les paraules, els jocs d'acudits... És un llibre íntim, És un llibre personal, de sensacions personals. A vegades és molt íntim, a vegades s'allunya una mica i ho veu una mica... posa molt humor, sí. No li costa res posar les coses divertides, i alhora també és un viatge al voltant del món, perquè passa per molts jocs està sí. a la vora de Nova York alguns capítols, després va a l'interior de Catalunya, allà a Poblet, sí. Està en una cel·la, després està al poble, després torna a Barcelona, a l'avió, a l'Àfrica. A l'Àfrica, sí, sí, està allà a la Casa Mans, vull dir, i a cada lloc no és que li doni un estil diferent, però com que les situacions són molt diferents, sí, també sí. El ritme que hi dona, a vegades es força a fer una compte enrere explicant la història al revés. Fa molts jocs, hi ha molts jocs. És un llibre inclassificable, però és un llibre molt recomanable. I de seguida que l'agafes, com que està tan ben escrit, és fàcil de llegir. Flueix absolutament. Molt bé. I per això el recomanem.